soc comunista. Soc comunista. De totes formes, el poble em coneix i m'ha conegut de 50 anys. Potser no, però la culpa del meu fill respecte, quin carinyo. Tants homes, amb les dones que eren. No puc dir, amb aquella germanor que hi havia. Hi havia un respecte molt gran. Vaig trobar una gent admirable, bons, carinyosos, amb respecte. A tots els hi haig d'agrair. A la clandestinitat pensi que tot era una pinya. A mi em va ajudar molt. Després ja sap el que va venir, no? Van venir d'altre. El meu pare va estar 5 anys i mig a la presó. Però el meu pare era d'idees molt avançades. Era del CNT. I va morir que li van trobar el carnet d'identitat a dalt d'una viga. Carnet de la CNT. De la CNT, el carnet del CNT. A dalt de la viga, cotitzant a Caimís. Com ho feien, no ho sabem. Esclar, jo em vaig criar amb aquest invent. Jo vaig anar a les Joventuts Llibertàries, vaig anar, anàvem a l'enterro d'Enderruti i tot això. El meu pare, que ha estat a totes les presons d'Espanya, pobre home, el modelo, a la de València, Sant Miquel de los Reyes, a Sant Miquel de los Reyes a València, a Carabanchel i finalment a Totana. I d'allà el van desterrar a València. No va venir a Catalunya, el van desterrar. Em van juzgar 5 amb el meu pare. Els 4 els van fusellar. El meu pare li van caure 30 anys i un dia. Això era CNT, la màxima expressió. Li van dir que tenia que planificar els forns. Té com una cooperativa. I, esclar, ell ho va fer. I per això el van tenir, el van agafar. Així és que va ser el seu, perquè el van agafar els febres. O sigui, que ja em ve de jovenet a jove. I aleshores ja em vaig casar, ja vaig tenir els meus fills, el meu pare ja es va morir i vaig deixar-ho, però em va sortir la descendència del meu pare. El que aquell era de la CNT i aquest era del PSOE. I aleshores, esclar, vaig voler tornar-hi altra vegada. Al faltar-me el marit i tenir el meu fill, m'entén, i la meva jove, perquè tots dos, i la meva jove, que jo també em vaig entendre. Els llocs que hi havia a Barcelona que poguessis fer una mica política era l'UNICEF, i per l'UNICEF volia fer una delegació en aquesta casa de l'UNICEF. Tot lligat una mica amb el Tomàs Anton, que estava allà fent xerrades. Hi havia pocs espais en aquella època. Perquè en aquesta casa es fotien moltes reunions, no teníem gaires espais i els teníem. Lola representó mucho en este pueblo porque además representó ella y su familia y su propia casa. Se reunían desde la juventud del PSU y sobre todo de Aizkonder, todos los jóvenes de Aizkonder, los que hoy están entre 40 a 50 años que trabajan en Aizkonder aún, esos todos eran jovencitos entre 14 y 18 años en aquellos años difíciles y no hay ninguno que no haya pasado por reunirse en casa de Lola. También los mayores, nosotros nos reuníamos, las cédulas del PSUV de Aizkonder y de este pueblo, pues muchísimas veces en casa de Lola. Había que salir a veces pues, con muchísimas precauciones porque tampoco queríamos comprometer a Lola. Ella ya era una mujer muy comprometida por sí sola i no queríamos en ningún momento comprometer. Perquè jo aleshores que era solter, encara no m'he casat, no? No. Però a ella li va agradar molt el Tomàs Anton, el Roberto Martínez... No, i que a més ja ho sentia. Yo la conocí a Lola pues muy jovencito, tan jovencito como que era amigo de su hijo, pues a la edad de 14 o 15 años. Aparte de todo,
Creo que esta señora desde luego merece cualquier homenaje que se le pueda dar en función de lo que ella representó en aquella época. Como ejemplo de lo que podía ser una madre implicada pues, en lo que era la lucha, sobre todo obrera, puesto que su hijo era un luchador también dentro en Esconder, aparte de todo, pues lógicamente es la madre de un amigo, de un compañero en la lucha y, entre otras cosas, pues su hijo, junto con otros 2 compañeros más, pues teníamos un taller que como tal era un taller, y éramos socios, pero lo que realmente representaba, yo creo que ella ahí ella vio ahí la lucha que nosotros llevábamos y la clase de solidaridad que éramos capaces de transmitir hacia los demás, habiendo creado ese taller, puesto que en Esconder, fundamentalmente hablo de Esconder, porque nosotros trabajamos en Esconder, había bastante represaliado y se esperaba una lucha fuerte y empezamos. Entonces, una de las cosas que hicimos fue montar ese taller para intentar que los despedidos, los posibles despedidos, pues de una u otra manera pudieran pasar por ahí hasta que se encontrara otro tipo de trabajo. Y ella, pues yo creo que fue también bastante, se influenció mucho sobre ella al ver de qué manera nosotros éramos capaces de sacrificar tiempo y trabajo y todo lo que fuera, pues porque la solidaridad entre trabajadores pues fuera adelante. Ella va estar militant de principi, el que va ser sempre desconegut perquè com tenia la propaganda, que eren els llocs més buscats per la policia, les brigades d'investigació social... Després us explicaré una cosa de la propaganda. En canvi, ella no podia sortir. La propaganda era una de les coses més vigilades dintre del SUC. Dintre de la militància de ma mare amb el SUC no es coneix fins que ja comença a haver-hi una mica de llibertat. La nit estava cremant la propaganda a la cuina amb un fum i em truquen a la porta, pam, pam, pam. Ja s'ha descobert tot. Obro la porta, no obro la porta. Sento que diu, tieta, tieta! Dic a la meva neboda. Bueno, aleshores, què fas amb aquest fum? Què passa amb aquest fum? Dic, mira, que està la Guàrdia Civil en el taller del Manel, dic que estan allà, dic que ells estan per ahí escampats, ni menys mal que un veí els va avisar, no? Dic, i ja estic cremant la propaganda. Diu, no te'n preocupis, aviat ho solucionem. Vam agafar un peix gran que tenien aquí en una planta, el vam buidar i vam posar tota la propaganda. Però vaig tenir un susto. És el susto més gran que tinc. Tenia l'impressió. I quan necessitava fer octavetes pel cas que fos, això allà es feien les octavetes. I aleshores aquestes octavetes ens les teníem que repartir. Venien aquí... Els homes ho feien molt bé perquè les posaven dalt del cotxe i engegaven i totes les octavetes. Però les dones, i era l'hivern, doncs jo els que em van tocar me les vaig posar aquí sota del braç i vaig tapar-me amb l'abric. Vaig venir cap a casa. I amb això trobo la parella de la Guàrdia Civil aquí al carrer de les escoles. I clar, com que em coneixien aquí, em coneixen ja que porto 56 anys, bona nit, buenas noches, todo bien, vale. I ells van tirar amb el seu capote per a baix, encara no camino d'aquí al mig de la plaça, totes les octavides absolutament cap avall. Vostès es creuen que em vaig girar, vaig començar a caminar i... Yo sí es verdad que tengo una anécdota curiosa, yo diría que curiosa, que en un momento determinado, pues en una de las luchas que hubo obrera, trasladada a la calle, no solo en la fábrica, pues cada uno nos escondíamos de la Guardia Civil y de la policía, y yo creo que en esta fecha de la famosa brigada de Valladolid que vino exclusivamente para intentar pues parar todo lo que aquí representó el movimiento obrero en un momento determinado de la lucha en Esconder y en todo lo que era la comarca y localizado en Sardañola fue muy fuerte. Pues yo me acuerdo que sí, que como no sabía dónde meterme, porque por todo así, pues yo llegué a entrar en su casa y me escondí por ahí detrás o dentro de un depósito que había. Era interesante lo que representaba de que aquella persona en un momento determinado sea capaz de acogernos en su casa, en definitiva en su casa, que cualquier policía o cualquier guardia civil podía haber visto, podía haber entrado. Hola, amb aquest dipòsit, el Lluís Muñoz.
y a tout à l'heure, 15 ans de malheur, mon vieux Léon. Perquè n'hi ha tantes de manifestacions. Què feien els que corrien? Del suc, Quan veien que estaven una mica perduts amb que anaven els grisos, s'agafaven del meu braç. O m'agafava jo d'ells. I esclar, passaven per davant i no deia. A Barcelona, a totes les manifestacions, totes, l'associació de veïns de les Fontetes, quantes manifestacions hem fet, quantes manifestacions. No, però tens casos Però vaja. d'amistats com amb Albert Lázaro mateix. Ah, sí, el Lázaro, no com a Lázaro, molt. Però sí que hi ha hagut un lligam molt fort amb la Lola. En 76, sí, hi havia una convocatòria per anar a Catalunya Nord. Penso que era Argelers o Sant Ciprià. I allà érem 5 persones, entre ells hi havia la Lola. I quan vam arribar al camp estava ple de serreres, de gendarmeria francesa, els autocars, i ens van parar al pas. Em va dir on anàvem. Res, que anem aquí a la festa i un dinar de germanor, diu, vinga a mitja volta i podeu fer el camp a tot Vigo. Petit comitè, una consulta petit comitè. I si anéssim cap a Prada de Conflent, i hi ha la marxa de la llibertat. Ah, doncs sí. Vam anar cap a Prada de Conflent, abans d'arribar allà i vam trobar la marxa de la llibertat. La meva antiga dona, una cosina meva amb el nano i la Lola, es van agregar a la marxa. Jo deixava el cotxe 40 quilòmetres més endavant, tornava a peu, fenia la marxa, quan anàvem a arribar a la marxa, tornava a fer el cotxe i anava d'aquesta manera. Vam fer de Tuïr a Toluges, ja va haver-hi un gravament estupendo. La gendarmeria es va deixar fer tots els actes. Te'n recordes quan lo de l'enterro del Xipí? Ui. Me'n vaig allà amb els nanos, i tant, però amb els meus 2 nets, amb els fills d'ella. I molta assistència de bascos. Però a dintre no. Em vaig tenir que quedar a la pasteleria, perquè portava els meus 2 nets. Hi va haver més garrotades. Mais mon cœur, lui, me murmure. Doncs aquesta missa la vaig anar demanant d'una a l'altra. Vaig quedar amb els meus 2 nets, però no em vaig quedar a casa, vaig anar-hi. Com llibertat, autonomia Amnistia. i amnistia. Però això ho heu declarat des dels 60, quan entra allà. Sí, de principi. I lluitar, i la llibertat per tots, perquè estàvem oprimits, no podíem ni parlar el català. No podíem ni parlar-lo. Estàvem a la nostra terra i no podíem ni parlar d'això. Estàvem completament agafats de cara al franquisme. Nosaltres hem tingut, per lligar amb aquesta terra i amb això, sempre hem tingut un sentiment molt per l'avi, per l'àvia i ma mare i això, un sentiment molt de recolzament en aquest país. Encara que em va fotre una putada, ma mare, i no se la perdono. No, hombre, jo no la vaig fer, la va fer No, el pare con... no, em vas parir a Madrid. Hòstia! El que m'he d'identitat meu posa a Madrid, És que ets fill de Madrid. Ets fill de Madrid. La llibertat no hi és. L'estatut d'autonomia, què hi ha d'estatut d'autonomia? El de Sencís. Ens van desenganyar i inclús vam sortir del suc. I vas crear l'entesa, també vas venir a l'entesa. Perdona, i això que el comitè local, el de Sabadell, ens va venir a demanar que tornéssim en el suc. I bueno, però aquí el local de l'Espín i companyia No, no va poder ja no sortir. van voler saber, ja en van sortir. I a I nivell... aleshores es va fer l'entesa. Por lo tanto, ya era hora que nos acordemos de Lola y de tantas Lola y tantas Carmen y tantas Antonia como mujeres luchadoras
va lluitar molt i tot i lluitar molt encara hi sobrava temps per sempre anar ajudant a la gent. Una veïna estava malalta, algú se moria, algú ella doncs a atendre, vestia, acudia a ajudar la gent, donava injeccions als malalts, fent una persona sempre que no senties bé queixar-se. Va ser tu, Lola, no sé si te n'en recordes, però ens vas convidar a anar a un míting comunista, dels comunistes. Jo, francament, no sé què sabia en aquell moment, no sé què deuria saber dels comunistes, però recordo encara avui el sotrac que em va fer aquella paraula, em va impressionar. I efectivament, Lola, te'n recordo com anar al míting de Terrassa, el van deixar fer no sé com, ningú ho explicava, segurament per veure les forces dels comunistes del PSOE. I va ser impressionant, tanta gent i les coses que es van dir. I a partir d'aquell moment jo vaig entrar en el sud de Cerdanyola. La Lola té per mi aquest significat tan simbòlic de gràcies a ella, gràcies a haver explicat d'aquesta manera tan senzilla, tan poc grandiloqüent com molt sovint fan la Tora, de la crítica de les mans de la Lola, per tant, sempre li agraïm. Així que moltes gràcies a ella. Èpoques molt difícils en què estàvem vivint molt a flor de pell la ciutadania d'aquest poble de Cerdanyola, doncs, el que suposava doncs, el pes de la dictadura. Hi havia persones i no gaires doncs, que es van jugar la pell, no? I la senyora Lola era una d'aquestes persones, no? Que en aquests moments difícils doncs, va estar en la lluita per les llibertats, per les llibertats nacionals i per les igualtats socials. Sembla difícil d'entendre per la gent jove, però que els qui van viure aquell moment doncs, saben el valor que té. Avui disfrutem de la democràcia i bona part doncs, és degut gràcies a persones com la senyora Lola. No? Per tant, probablement desconeguda per molta gent des d'aquesta vessant, no? La senyora Lola, desconeguda per molta gent perquè, com deia abans, aquesta tasca es feia molt des de la clandestinitat. I dono gràcies al meu fill que em va deixar entrar i dono gràcies a tots els que eren dels companys que tenia del PSUV i ho tornaria a fer-ho. Amb 30 anys ho tornaria a fer-ho. Em tornaria a integrar. Sí.